Bona vesprada a totes i a tots. Avui comencem amb el cicle literari que ha organitzat el Centre Cultural Castellús, Encontres Literaris. Heu vist el cartell, és un cartell de primera línia de la literatura catalana actual al País Valencià. Avui comptem amb la presència de Manuel Baixauli, la setmana que ve amb Anna Moner i el dia 6 d'octubre amb Martí Domínguez. Tots tres vindran a presentar-nos les darreres novel·les, explicar-nos una miqueta com funciona el seu procés de creació i per poder crear una miqueta de diàleg sobre les seues novel·les, què inspiren, què diuen, etc. En primer lloc, jo vull donar les gràcies al Centre Cultural per haver-me donat l'oportunitat de presentar per segona vegada un gran novel·lista. El primer el teniu allà assegut, en Joan Benesiu. I en segon lloc a Manuel Baixauli, per a mi és un honor perquè soc molt seguidora de les seues novel·les. I res, sense més preàmbuls, ell és de Sueca i ara mateix es podria dir que és un gran escriptor en llengua catalana, però s'ha de fer un avís a navegants per a aquells que no els heu llegit les seues novel·les. No són novel·les fàcils, són novel·les bones i per tant no han de ser fàcils de llegir. I a mi em susciten diverses qüestions les seues novel·les. En té diverses, així teniu dos de les... Encara tombarà. Jo crec que dos de les més importants. La baixarem. Una és La cinquena planta i l'altra és La meva manuscrit, però en té més. Hi ha un recull de contes que es diu Espiral, que l'ha portat ell. La darrera novel·la, bueno, el darrer recull d'articles que també l'ha portat ell, que és Ningú no ens espera, de l'editorial Periscopi. I després Verso no el tenim. Però també és una gran obra. El tinc amagat. Així està amagat. Totes les seues obres han sigut mereixedores de diversos premis, entre ells el Premi Mallorca, el Premi de la Crítica Catalana, el Premi dels Escriptors Valencians, etc. Són premis tots de renom a nivell nacional en el camp de la literatura i això fa que siguin novel·les encara més valuoses a banda del contingut literari que puguen tindre. Us deia que no són novel·les fàcils perquè a mi em fa l'efecte que són novel·les que estan molt condensades i que són com una espècie d'acordió. Sembla inicialment que estan plegades, però la novel·la conforme va avançant es va desplegant i es van traient totes les línies argumentals que es van desplegant de la mateixa manera que es van definint i es va investigant i es va entrant en la vida de cadascun dels personatges que tenen les seues novel·les. Parlo especialment de La cinquena planta i de L'home manuscrit, que estava primera i estava després, que són novel·les que jo crec que comparteixen un univers literari i un estil i que conten una sèrie de personatges curiosos i al mateix temps molt atractius perquè sembla que són molt misteriosos però que a poc es van perfilant i van donant a entendre què és el que realment volen dir cadascun d'aquests personatges. Són personatges que estan com sedimentats, són un munt de capes que a poc anem descobrint. La seva narrativa viatja un poc entre la... Podríem dir una novel·la on no passen excessivament coses, no és una novel·la negra, no és una novel·la en una trama d'aquelles trepidants que estressa el lector, sinó que és una novel·la que està feta a poc i amb molta reflexió al darrere. Per això us deia que no és una novel·la fàcil de llegir, sinó que és una novel·la que fa pensar molt quan es llegeix. Avui, si no, no se'n compren. Que no, que sí. Per això mateix us heu de comprar. Les novel·les fàcils no diuen res. Aquesta diu moltes coses. Per això, en aquest sentit, jo, abans de donar-li la paraula a Manuel Baixauli, m'agradaria llegir-vos un trosset de la novel·la de La cinquena planta, que crec que obri molt bé la part del seu univers i que dona pistes del que el lector es pot trobar quan comença a llegir-lo. Diu, les nostres vides són oceans infinits. Cada record, cada mirada, cada sensació podrien ser, narrats minuciosament, una novel·la. Llancem la canya en l'oceà i pesquem i netegem i depurem i després enquadernem allò que en queda. I encara es feia una última pregunta. Intueix el lector la resta de l'oceà a partir de tan minúscula mostra? Així davant tenim dos oceans, bé, més aviat tenim quatre oceans i que suposo que Manuel ara començarà
a donar-nos les rendes per a poder navegar. Molt bé. Moltes gràcies, Irene. Bona vesprada. Jo us he de dir que no estic acostumat a parlar en públic. Soc professor de dibuix, de pintura, i atenc els alumnes un a un, no parlen així per a tanta gent. Soc allò que diuen un home tímid, introvertit, de poques paraules. A més, fins fa ben poc, sempre he tingut la impressió que, quan parle, ningú em feia cas. És una impressió que tinc sovint. La gent, en general, no escolta, o escolta malament, condicionada pels prejudicis. A mi m'encanta escoltar. Escoltar les persones, els llibres, les pel·lícules, la música, els sorolls del carrer, els sorolls de la natura, escoltar el silenci. Em fascina escoltar. Per això, de les xerrades, el que més m'atrau és la tertúlia posterior. De jove, jo era un exhaustiu assistent a actes culturals. No me'n perdia cap dels que feien al meu poble, incloses les conferències, xerrades o taules redones. M'encantaven. No imaginava en aquell moment que un dia podia ser jo qui xerrara i altres els qui m'escoltaren. Som secos al futur. La vida és imprevisible. Com seria la vida si coneixérem què passarà en un futur? No, no ho pensem. Seria terrible. Deixem-ho córrer. Quan em conviden a parlar en públic, cosa que només passa des de fa uns pocs anys, la primera sensació que tinc és de temor. La segona, d'il·lusió, perquè se'm facilita una oportunitat de superar aquell temor. Temor, però sobretot il·lusió. I per tant vull agrair-vos als organitzadors, a Joande, a Irene especialment, de tot cor que m'hagueu convidat a aquest acte. De xiquet era tan tímid, tan poruc, que era incapaç de demanar una Coca-Cola a la barra d'un bar. Incapaç. Es passa malament quan un és tan tímid. Es perden moltes coses en la vida, a banda de Coca-Coles. De menut era poruc i alhora m'encantava passar por. Res no m'agradava tant com les pel·lícules de terror. Dràcula, Nosferatu, L'home llop i, sobretot, el monstre de Frankenstein. Aquell monstre de front enorme, travessat per una cicatriu. Després de veure'n les pel·lícules, no podia dormir sense agafar la mà del meu germà. No he sigut l'únic xiquet a qui fascina la por. Crec que aquest és un sentiment general entre les criatures i entre els qui no som criatures. La por condiciona tant els qui en fugen com els qui se'n recreen. I us contaré una anècdota per explicar això de la por, no? Des que la mare i jo vam tindre dos xiquets, tenim dos xiquets, ara tenen 13 i 10, però en aquell moment tenien... Bueno, durant molt de temps, nosaltres, que som molt de viatjar a l'estranger i tal, vam deixar de viatjar, perquè està clar que quan els xiquets són xiquets pots fer poca cosa, però sí que hem viatjat sempre en família. Ja no viatjàvem mai sols, la meva dona i jo. I quan ells ne tenien 10 i 7, es va publicar L'home manuscrit en italià i em van convidar a Sardenya a presentar-lo. I se'n va vindre la meva dona amb mi. Els xiquets es van quedar. Van fer un viatge d'una setmana. Apenes teníem compromís 3 vesprades, tota la resta del viatge era lliure. Poguérem anar a nadar en cales meravelloses, allò és molt bonic, a veure coses, a menjar molt bé. Un viatge perfecte. 6 mesos després d'haver tornat el viatge, un dia que estigui jo fent neteja, això que tens un rato mort i dius, vaig a fer neteja amb l'ordinador, i comences a eliminar arxius, documents, que dius que estan caducats, que s'obren, em trobo un document
que no coneixia. L'òbric hi era una carta escrita per la meva dona dirigida als meus fills per si mos matàvem amb l'avió del viatge. La vaig llegir 4, 5, 6 vegades. Era breu i es limitava a uns pocs consells per a que poguérem viure a gust i al final es deia que tingueren sempre present que els havíem estimat moltíssim. Allò a mi em va afectar molt. No li vaig dir res a la meva dona. Passava un temps i cada vegada que em proposava de tornar a viatjar els dos sols, sempre trobava una excusa per evitar-ho. I així hem passat, no és, és broma, però no és broma, així hem passat 3 o 4 anys sense viatjar sols, viatjant en els xiquets, clar. Fins que un dia li ho vaig comentar, ho vam parlar, i a partir d'aleshores ja hem fet algun viatget. Però era un poc per explicar-nos això de la por, no? Com te condiciona totalment. Jo abans ni m'ho havia plantejat. Però, ostres, te planteges, hosti, si mos haguera passat algo, els xiquets de 10 i 7 anys, que haurà sigut d'ells, i t'acollones, és així. En fi, la por d'ella paralitza. D'adults ja no ens fa por Frankenstein, ni Dràcula, etc. Els trobem naïfs. Sí que ens fan por, però uns altres monstres, que de naïf no tenen res, i que ens condicionen la vida. D'entre els monstres que ens assetgen, n'hi ha un d'especialment subtil i despietat, que no perdona a ningú. Un monstre invisible, impalpable, inodor. El monstre que ens roba els bebès que tan a gust adormíem al braç. El monstre que s'emporta per sempre els nostres pares. El monstre que ens debilita i que ens ompli de canes. El monstre que ho aniquila tot. Parla del temps, el pas del temps. Un monstre que ignora els rellotges. A on estarem tots els que estem ací? A on estàvem tots els que estem ací fa 100 anys? A on estarem d'ací a 100 anys? I tanmateix, què són 100 anys en la història de la humanitat? No és agradable això que vos dic. És més agradable mirar cap a un altre costat, anar de bon rotllo, frivolitzar, fer ús d'aquest sentit tan humà que és el sentit de l'humor. No és agradable pensar en la nostra fugacitat, en la nostra insignificància. A ningú no li agrada que li recorden que poca cosa és. Tanmateix, convé prendre en consciència de tant en tant, com si fos una gimnàstica de manteniment. És amb aquesta actitud conscient davant de la nostra insignificància que a mi m'agrada situar-me abans de posar-me a escriure. Escriure, per què? A voltes me l'han feta, la pregunta, i no he sabut què respondre, si més no, en un primer instant. Jo vaig començar a escriure sense voler. Jo era i sóc pintor. Aleshores, però, jo era només pintor, però tenia una colla d'amics que escrivien. A més, m'han parlat de Manel Alonso, era un dels amics que tenia en aquell moment que escrivien i que pertanyien a l'Associació de Joves Escriptors en Llengua Catalana. De tant en tant feien reunions de l'associació, dinars, viatges, amb associats del Principat i de les Illes, i és clar, amb associades. Tot això jo m'ho perdia. Contaven meravelles dels congressos, dels encontres, i jo m'ho perdia. Per tal de no perdre-me'ho, vaig decidir afiliar-me. Però no era prou pagar la quota. Jo era tímid, havia de dissimular. I és així com vaig començar a escriure algun conte per fer-me passar per escriptor. Em vaig publicar uns quants a la revista dels associats, que per sort tenia una difusió interna i rellevant. Un dia vaig veure l'anunci d'una beca de creació per a escriptors joves. Només demanaven una mostra de 10 pàgines del teu treball. Vaig ajuntar els contes que havia escrit i els vaig presentar. 10 pàgines i vaig presentar. Em van concedir la beca i em vaig veure obligat a escriure més contes perquè si volia cobrar-la
había de presentar un mínim de 50 pàgines mecanografiades. Em vaig presentar 50. Vaig cobrar i em vaig dir, i ara, què faig amb aquest treball? Quin sentit té escriure si no ho publica? Vaig buscar un premi on publicaren el treball guanyador. I vaig descobrir com d'impossible és trobar un premi per a un llibre de contes que no passi de 50 pàgines. El més assequible que vaig trobar, que acceptara contes i que exigia un mínim de 100 pàgines, fou el Ciutat de Badalona. Vaig haver d'escriure 50 pàgines més. Amb l'ajut d'uns marges ben amplis i d'una lletra de cos 40, vaig compondre un volum de 100 pàgines. Sorprenentment, per a mi, el van premiar. I aquest llibret li vaig posar per títol Espiral. Després d'Espiral, vaig provar d'escriure una novel·la. No em resulta fàcil. Tinc tendència a la brevetat. Els contes m'eixien sense esforç, però la novel·la se'm quedava curta, desnodrida, mancada de greix. I el greix, és a dir, les digressions, l'atmosfera, les descripcions, són importants en una novel·la. I més importants són encara els personatges, que necessiten pàgines per prendre cos i créixer. Vaig publicar la meva primera novel·la, titulada Verso, i en aquell moment estava contentíssim. Ara, però, no ho veig igual. Tot i que conté fragments que continuen agradant-me i amb els quals m'identifique, vista a l'engròs, em sembla massa imperfecta i m'he negat a reeditar-la. És molt difícil d'encertar en una primera novel·la. Escriure és una feina que s'aprèn a poc a poc. La segona novel·la que vaig escriure va ser L'home manuscrit, un llibre que em va canviar la vida i que em va fer sentir-me realment escriptor. El millor que li pot passar a un llibre és que tinga una llegenda, i L'home manuscrit la va tindre. Havia estat rebutjat pels editors perquè el consideraven un llibre difícil i anticomercial, com Irene. Finalment, el llibre guanyà un premi, després de molt de presentar-lo per ací per allà, fou publicat i molt a poc, gràcies a les bones crítiques i al boca a orella, esdevingué un èxit de crítica i després de vendes. Després de L'home manuscrit, vaig fer una cosa estranya. Com que de sobte tenia un públic lector nou, vaig voler rescatar Espiral. Espiral era un llibre fantasma, que apenas havia distribuït i difós. Havia passat desapercebut pel seu moment. Havien passat 12 anys des d'Espiral. Me'l vaig mirar i vaig trobar que els contes eren molt millorables tècnicament, però que m'agradaven, que encara els sentia vius. Els vaig reescriure, em vaig canviar moltes coses i vaig afegir un epíleg a on jo, l'autor del segon Espiral, conversa amb l'autor d'aquell primer Espiral, amb mi mateix, amb el meu jo antic que havia fet la primera versió del llibre. Com que són contes molt i molt curts, us en llegiré un. Camió. Diu així. Adormit sobre un sofà, amb una revista frívola damunt del pit, l'home sent que algú li agita suaument un colze. Obri els ulls. Davant seu, dret, hi ha un jove que li resulta íntim. El reconeix. Un amic mort fa molts anys. He vingut per dir-te dues coses, diu el mort. Una de bona i una altra de dolenta, de nefasta, perdó. La primera és que ara quan agafes el cotxe i portes el teu fill a la piscina, un camió us envestirà. El menut morirà. Tu quedaràs paraplègic. Aterrit, després de repetir-se mentalment aquelles paraules,
L'home del sofà balbuceja. I la bona? La bona era aquesta. Qui, llevat de tu, té el privilegi de ser advertit abans d'una catàstrofe? L'altra, la nefasta, és que ara, quan despertes, ho hauràs oblidat. És difícil, quan publiques una novel·la que té èxit, com fou el cas de L'home manuscrit, no decebre amb la següent. Ho vaig intentar amb La cinquena planta, un text que em va sorgir de la necessitat de transformar en literatura una experiència abismal que vaig haver de viure. El llibre tingué molt bona acollida i em feu guanyar més lectors. Encara que no haguera sigut així, per a mi havia fet el més important, alleujar-me d'un malson. Entre els valors de la literatura també hi ha aquest, és terapèutica. I així arribem fins a l'últim paper que he publicat, Ningú no ens espera. He dit adès que em vaig fer escriptor sense voler. Aquest llibre tampoc el vaig projectar, em va succeir. Un dia, arran de la bona acollida de L'home manuscrit, em van demanar un article per al diari. Es tractava del Quadern, el suplement cultural que es publicava, totalment en català, dins del País, en l'edició valenciana. L'article es titulava Lectors del món i el vaig escriure a gust. Després em van demanar una columna cada 15 dies i també la vaig fer. 7 anys després, quan van liquidar el Quadern a València, a Catalunya en cas publica, a València ja no, em vaig trobar amb que tenia moltes pàgines escrites amb un to de dietari, on tractava de literatura, d'art, de cinema, però sobretot on parlava de tot allò que m'envolta. No hi falta la ficció, a ningú no ens espera, però hi predomina la reflexió. Si l'haguera de definir en una sola frase, diria que Ningú no ens espera és el testimoni d'algú que, des d'un terrat alt, recolzat en una barana, es mira perplex la vida. Com escric? Tot comença un dia que tens una mena de visió. De visions, d'imatges o de pensaments fugaços en tenim molts al llarg del dia. Quasi tots, però, s'esfumen. Un dia, però, un d'aquests pensaments, una d'aquestes imatges, et retorna. Es nega a abandonar-te. Es fa exigent, va prenent cos. Esdevé una obsessió. I arriba un dia que necessites abocar-la sobre el paper. Què hi vols contar? No ho saps encara. On vols anar a parar? Ho ignores. Quin objectiu persegueixes? Ni idea. Necessites abocar, et deixes dur. Hi ha escriptors que planifiquen detalladament la història abans de començar, que la tenen sencera al cap abans d'escriure. I n'hi ha que fem tot el contrari, que apenes disposem d'un punt de partida, una imatge, una frase, un anhel. Si alguna vegada he intentat planificar la història, aquesta, en començar a escriure, s'ha desviat del guió. Els meus guions caduquen a la tercera plana. Aquesta manera d'escriure és lenta, però pensa a patir incidents imprevistos, fins i tot al bloqueig, però et pot dur a llocs que tu no havies previst. No és un viatge en autobús amb totes les parades establertes, és una aventura. I les aventures són perilloses, suposen un risc, poden acabar malament. Però també, si acaben bé, et poden dur més enllà d'on tu esperaves. I la creació, pot ser, consisteix en això, en anar més enllà, en avançar cap al desconegut. La nostra vida està plena de límits, sovint infranquejables. El nostre art, no.
La literatura ens permet tindre vivències que ens nega la vida. La literatura multiplica l'existència. A mi em passa que dels meus records, a voltes no sé si els he viscut físicament, si els he somiat, si els he llegit o si els he escrit. Quina importància té això? El que realment importa és que els he viscut. He dit somiat i no se m'acut una imatge més apropiada per a definir un relat literari. És com un somni. Com un somni ens sedueix i no volem que s'acabi. Com un somni ens du per camins imprevisibles. Com un somni és una aventura interior. I què és un somni? Vida. Vida subterrània, tan intensa o més com la protagonitzada quan eixim al carrer. I on allò visible i allò que no veu ningú, però que passa dins nostre, que ens passa, s'acoblen en harmonia. Diu Mercè Rodoreda, una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. Una fugida de la realitat és sempre un encarament de l'escriptor amb la seva realitat més profunda. El Gargantua, la Divina Comèdia, els viatges de Gulliver, la Bíblia, Moby Dick, Kafka, Les mil i una nits, Pedro Páramo, el Faust, Edgar Allan Poe, les rondalles valencianes, les llegendes populars, els contes de morts i desapareguts contats a vora foc. Tot això són fugides de la realitat o són un encarament amb una realitat més profunda? No serà que apunten no a la superfície, sinó a l'essència de les coses? Escric a cegues, però amb una brúixola, la intuïció. Ella em guia seguint la lògica imprevisible dels somnis. La primera versió de la història sol ser caòtica, confusa, fosca. La raó entra en escena després, amb la lectura i la revisió. Durant la primera redacció del text, m'ho passa malament, em costa avançar. És a partir que tinc la primera versió acabada que comença a passar-ho bé. El que m'agrada, realment, més que no escriure, és reescriure. La reescriptura no és una simple revisió, és una nova escriptura, lliure, però sobre un mapa. El paper blanc, la pantalla buida són terribles. Sobre un paper ja escrit, sobre una pantalla amb text, m'hi sent a recer. Els meus llibres són palimpsestos, acumulacions, superposicions d'escriptures. En faig moltes versions. 8, 10, 12, ja no les compte. El lector m'imposa, mereix tot el meu respecte. Vull oferir-li un text òptim, el més ben cuinat possible. Amb la reescriptura, pode, neteja, condense. Intente que per damunt de tot la lectura siga un plaer. També hi deixe buits. Els buits, com el silenci en la música, són necessaris. Deteste explicar-ho tot. Deteste l'obvietat. M'agradaria tindre molts lectors, no negaré això, però el que més desig és tindre lectors actius, lectors creadors. I per a que un lector puga crear, li calen buits. Quant a la forma, he de dir que no em naix escriure una història lineal. Intenta escriure la vida, i la vida, ara més que mai, és una successió de fragments que s'intercalen i contrasten, que s'interrompen tothora. La vida és un seguit d'interferències. En els meus llibres trobareu memòries, contes, aforismes, escenes d'aire teatral o cinematogràfic, algun dibuix i alguna foto. No pretenc amb això ser modern, només pretenc ser jo. I jo, com diu el poeta Palau i Fabre, referint-se a ell,
y como podemos cadascú de nosotros aplicarnos, yo digo, soy el meu propio experimento. Un llibre, para mí, es una partitura. Li cal un intèrpret. Y este intèrpret es el lector. El lector ha de interpretar el texto, ha de crear la seva versión. Una versión única, irrepetible, que ha de enriquir la versión de l'autor. El bon lector es un creador que suma versiones noves del llibre, sovint inesperades o sorprenents per al propi autor. Els lectors multipliquen la literatura. I aleshores, si aquell és un llibre obert, amb buits que estimulen la creativitat de qui els llegeix, si aquell llibre és una partitura, l'autor s'adona que ja no és un llibre seu, que pertany, sobretot, als lectors. I que no és un sol llibre, sinó molts, tants com lectors tinga. I torne a una pregunta que m'he fet adès. Escriure, per què? Podem escriure per molts motius i contra moltes coses. Per desig, per desesperació, contra l'estultícia, contra l'oblit. També podem escriure, és clar, per fer-nos un nom, o fins i tot per guanyar diners. Fer-se un nom, quin absurd. Els noms venen i van. Tots som futurs cadàvers, ombres de pas. Escriure per guanyar diners, però encara és més absurd. En qualsevol altre ofici, un pot treballar menys, guanyar molt més. En qualsevol. Escriure, per què? Jo escric per damunt de tot contra un monstre, contra el monstre en majúscules, el pas del temps. Escric modestament des del meu racó d'un taller de pintor que apenas pinta en un ordinador de segona mà, sense internet, des del meu poble, Sueca, contra aquest monstre omnipotent i despietat. La meua, que ho sé, és una lluita desigual, en què no tinc cap opció de victòria. Una lluita inútil? No, no és inútil. Per què? Perquè és una lluita que em manté viu. En una entrevista feta quan tenia 102 anys, el magnífic cineasta portuguès Manuel de Oliveira, que feia com a mínim una pel·lícula a l'any, estem parlant dels 100 anys en què feia pel·lícules, una a l'any, i molt bones, Oliveira diu, quan té 102 anys, diu, el que m'esgota és estar parat. I afix, si et pares, mors. Si et mous, crees. Si et pares, mors. Si et mous, crees. Viure és això, moure's, lluitar, crear. Hi ha moltes maneres de moure's, de lluitar, de crear. La que jo practique, entre d'altres, tot i que vaig començar sense voler, és escriure. Escriure, per què? Per tal d'amplificar el temps. Escriure, en definitiva, per multiplicar la vida. Moltes gràcies per escoltar. Moltes gràcies, Ramon. Una intervenció brillant, com sempre. Així que ara és el vostre torn. Hola. Mira, jo podria preguntar-te, tu la inspiració com es ve en les vivències de dia a dia o tens moments de més inspiració que d'altres? Jo sóc partidari de lo que deia Picasso. Digo, a mi la inspiració sempre em pilla treballant. I de vegades dona molta peresa posar-se, sobretot una novel·la. Tu saps que això va ocupar-te 3, 4, 5 anys de la teua vida, d'estar obsessionat en una cosa, i que te vas a passar hores i hores tancat en un quarto a soles, assentat. És mal per la salut física,
es muy pesado, porque, a ver, si tienes mucho éxito, pues, lo veus muy justificado, pero el 90% de la gente que escribe novelas, cuando acaba, no puede publicarla, y si la publica, pasa desapercebuda. Només mos enterem des que tenen èxit. És com els xiquets, quan volen jugar a futbol tots volen ser Messi, però Messi n'hi ha un, no n'hi ha més. És un esforç grandíssim i dona molta pereza. Però jo he descobert que si te fiques, les coses van així, van així. No t'has d'esperar que te s'il·lumini la ment. Tot i que també és veritat que hi ha moments que la ment està més lúcida i que en determinat moment desapareix una imatge, una idea, un argument, un personatge, però una vegada t'has aparegut aquesta idea, aquest argument, aquesta il·luminació momentània, si després no t'assentes, si fas cada dia 4 horetes o 3, això no és, tens que treballar molt. El que deia Picasso, que em pilla treballar. Ja veus Picasso, que era un home que ho tenia tot, va triomfar jove i arribava un moment que era el número 1. Doncs als 90 i tants anys encara treballava. Es moria als 93. Als 91 que pintava. S'alçava a l'estat del matí per pintar. Era la seva il·lusió. El mateix que Oliveira. Mira, t'escoltava ara, per exemple, parlava de Picasso i m'ha vingut al cap una amiga que un dia em va portar, feia molt de fama que tenia, que treballava en una notaria i un dia va anar un pintor, un escultor, que viu en la barca, a la Marina Alta, un escultor basc, no sé si haurà morial, el Verdi, va anar a fer papers i diu, ai, jo el conec, perquè he vist, diu, sí, sí, havia fet una exposició, i diu, i li diu, què li va semblar l'exposició? I ella, jo és que no entenc. I ell va dir, jo no li he preguntat si va entendre, li he preguntat si li va agradar. Les coses no s'han d'entendre, però és precís per a poder agradar. I era quedant. Eixa imatge un poc, perquè clar, jo crec que la pintura pot usar molt més, perquè els pintors també, es parla de pintors, quan apareix la fotografia d'alguna manera, la idea que ella digui, rei, el bigoteri que veig, has d'evolucionar, has d'impressionar, o has de carregar de símbol o d'emoció, és un esforç per anar renovant, i al mateix temps una essencialització, no? Plàstica, el mateix passa amb la música. La relació de les arts entre elles, també a lo millor en literatura, diguem, la poesia és l'essència, però clar, la funció poètica està en tot, també en la literatura, com deia la teva companya de les novel·les, que la funció poètica, entesa com aquesta cosa formal, aquesta cosa suggerent, tu mateix ho has dit, els silencis, els buits, per a què? Tot això, jo crec que és una cosa compartida, potser, en general, per totes les... I segurament, jo què sé, quan vinc a Martí Domínguez, que és científic, no? Digues, a veure, com la teva visió de científic o el teu del món de la natura o de la cultura et porta a escriure unes coses o altres, no? Jo volia preguntar-te si tu creus que la teva faceta de pintor o el teu treball que has portat intentant esperar-te en pintura t'ha ajudat també per escriure o t'ha donat, diguem-ne, un marc, un marc conceptual o tal, per a després poder escriure. A mi em sembla que sí, que això és important, que això li dona profunditat o li dona singularitat al que un escriptor fa, el seu treball en paral·lel. Jo vaig començar sent pintor, en determinat moment em convertisc en un pintor que escriu. I després vaig passar a ser un escriptor que pinta, perquè ara escric més que pinta. Però jo he entrat a la literatura des de l'art. I el meu punt de vista de la literatura és artístic. Vull dir, per a mi, això ha de ser una obra d'art. A mi que una novel·la m'explica la situació social de París en els anys 20 i tal, m'interessa, però el que jo busco en una novel·la és que m'emocioni des del punt de vista, sobretot estètic, i del contingut de l'obra, no? Aleshores,
el que busque quan escric i també quan llis és això, l'artisticitat. Per això que un llibre que estigui molt ben escrit des d'un punt de vista tècnic i que la història que conte sigui interessant, si no està escrit artísticament no m'interessa, m'avorreix. D'altra banda, has dit una cosa molt interessant, lo d'entendre una obra d'art. Això passa en totes les arts igual, en totes. I anem a veure, per entendre una obra d'art no cal llegir-se llibres ni estudiar res, però sí que cal treballar el paladar. Per entendre de vins, com s'entén? Treballant el paladar. I per entendre d'una bona paella, tens que haver-ne fet moltes i anar tastant per saber quan està al punt i tal. En els vins, jo no sóc entès en vins, ara tot el món entén de vins i sobretot de gin tònics. Però jo que no sóc un entès, note que el que entén molt, l'enòleg professional, doncs en només dos glopets ja, si és un vi roïn, en seguida ho nota. I si és bo, també ho nota. Doncs això em passa a mi quan veig pintura. Si és un quadre roïn, ho nota en seguida. I no és fàcil argumentar-ho en paraules, perquè la pintura no es pot explicar en paraules, i la música tampoc. El que sap de música sap en seguida quan algú desafina. És una altra manera de saviesa, però s'ha de tindre. És una saviesa del paladar. Jo, per exemple, m'he passat quasi tota la vida mirant museus. És una cosa que m'obsessiona. Quan viatge vaig a veure tots els museus de pintura i em passe hores en els museus. No puc anar en companyia perquè la gent s'avorreix al meu costat. I a vegades me posa davant d'un quadre i imagina com ha estat pintat. Faig tot el procés. M'imagina com està concebut, dibuixat i tal, perquè m'agrada com si ho pintara jo, no? Per aprendre. Això ha fet que haig de treballar molt el paladar. Tant de mirar, tant de mirar, acaba un moment que distingueixen en seguida el que està ben fet de el que no. En canvi, desconec molt els arguments dels quadres. Per exemple, si hi ha un quadre mitològic, a vegades se m'escapa que estan contant-te. Que això també és interessant, però és interessant des del punt de vista conceptual, no retinià, purament artístic. A mi em falta un poc aquesta part conceptual, però l'altra la tinc molt treballat. I és aquesta la part que jo busque més en les obres d'art, però les dues són importants. No sé si m'explica. Jo voldria fer una reflexió des del punt de vista de l'ensenyament. Perquè, bueno, jo soc professora de literatura en castellà, però jo veig que la literatura últimament és molt comercial i que és una lluita contra la lluita el poder fer que els alumnes participin d'aquest plaer. Perquè ara és tot internet. I m'ha cridat l'atenció que tu no treballes per exemple en internet. Dius, o sí. A veure, quan escric, no. Quan escrius. Però jo sí que entre internet. No, ja. Però jo el que m'agradaria és si pogués ser algun consell teu per poder arribar a aquest tipus de literatura de plaer estètic a la joventut d'avui dia. Doncs jo crec que estic pitjor que tu, perquè tinc dos xiquets i estan en la fase d'obsessió pel mòbil i és una discussió diària. O sigui, com fer que llegeixin? L'única manera que he aconseguit que llegeixin és obligant-los. Llegiu encara que sigui a mitja horeta i llegeixin perquè els obliga a canvi d'altres coses. Si vols un poc de mòbil, primer llegeix. Però jo no tinc la fórmula, no sé. Respecte a el que dius de la literatura actual, no és del tot així. Se fa literatura molt bona, també ara. El que passa és que passa com en el cine. Tu ara vas al cine i quasi tot és comercial. Sobretot tot el que arriba d'Amèrica és comercial. Però n'hi ha molt bons directors. Tot depèn del circuit. No és el mateix quan vas a Babel que quan vas a part de València. A Babel o a Alba, Texas, que fan bon cine, que quan vas a un cine més comercial. Tens que acabar buscant el teu camí. Cada vegada està més ocult el que té qualitat. Ahir és on anem, cada vegada està més ocult, no? Sí, has de buscar.
I per la gent jove, que és la que nosaltres treballem, sí. Doncs, entenc, per poder arribar a ell. No? Però és que estan en lo de l'audiovisual obsessionats, els youtubers i aquestes coses, no? Que nosaltres no ho comprenem. Però... Jo intento comprendre-ho i trobo que no t'he trellat. Però ells tampoc troben trellat en el que a mi m'agrada. Tenen la casa plena de llibres i no n'agraden un. És una cosa... Sí, és complicat. És el problema que tenim també. És la nostra professió també. De nit els llegim. Totes les nits els llegim un poquet. Contes o alguna novel·la. Però si fora per ells, si agradessin d'ells, estem tots, no sabem què fer en aquesta època. Jo vull comentar una cosa respecte a això. Crec que és veritat que la lectura i la literatura formen part d'una resistència, no? I abans m'ha interessat, quan Irene ha explorat la primera part, no, de les teves novel·les, i ha dit que les teves novel·les eren com un acordeó, i finalment que estaven plenes de plecs, no? I, per exemple, això fa que les obres siguin molt bona inversió perquè les pots llegir més d'una vegada i funcionen com una màquina que no deixa de generar sentit. Això, en una novel·la comercial, evidentment no passa, perquè com te l'has llegida, bueno, la història la saps, bueno, si fa moltes que l'has llegida i la vols recordar, val, però no n'hi ha d'aixòs plens, no? La història passa d'una manera superficial, mentre que una novel·la com l'obra del manuscrit o com La cinquena planta, has d'estar desplegant com uns papers xicotets, no? I a la primera lectura molts d'ells no els arribes a desplegar. Quan tornes a llegir, dius, però què hi ha aquí? O sigui, com m'he passat abans per aquí que no ho he trobat, no? I aleshores, clar, quan tu intentes, per exemple, fer arribar una novel·la així a un alumne de batxillerat, per exemple, l'alumne no és capaç de tindre la paciència d'això. Passa un poc també com a la filosofia, no? Que tot ve a contramà del nostre temps, que és un temps audiovisual, i molt ràpid. Aleshores, jo no crec que hi hagi un remei per això, però el que sí que estic absolutament convençut és que el remei per això passa perquè les lectures dels instituts no siguin mai obligatòries. És a dir, que no hi hagi un llibre que l'alumne s'ha d'examinar d'aquest llibre i ha de contestar si a la pàgina 60 l'autor s'ha vestit amb un jersei roig o amb un jersei blau, per exemple. Jo he sigut alumne també i he hagut de fer exàmens als quals he hagut de respondre a preguntes absolutament idiotes. El meu fill l'any passat tenia un examen d'aquest tipus, claro. De l'exercei clau. El professor, jo no vaig a dir que amb bona intenció diu, jo vull controlar si el xaval s'ha llegit el llibre i anem a preguntar-li una cosa que jo, dels meus propis llibres, no seria capaç de traure més que un 6 o un 7. I això és un drama, o sigui, si un escriptor és incapaç de traure un 6 o un 7 de la seva pròpia lectura, de la seva pròpia obra, a pala i vam-nos. I aleshores crec que, evidentment no vull dir que sigui el teu cas perquè no conec com treballes el fet de la literatura, però jo, quan he anat a xerrar per ahir, he defensat que és absolutament necessari que nosaltres donem un ventall de llibres als alumnes. Els alumnes són diversos i els llibres també han de ser diversos. Han de ser fàcils, difícils, i llargs, i curtos, i el que siga, no? I bueno, i així anem a aconseguir un món de lectors, però almenys potser els alumnes van agrair-nos un poc aquesta llibertat dels que no troben al centre. Jo he lluitat al centre on treballava molt per això, però ja m'he agradat massa. Jo el que sí que vull dir-vos per animar-vos és que La cinquena planta ha funcionat molt bé a l'institut i està funcionant molt, molt bé. Els contes curts, molt, molt bé. Vull dir que tampoc està... Perdona, que he oblidat una cosa que volia dir. Aleshores, l'única manera que podem fer perquè els xavals s'enganxen és fer llibres bons. Jo crec que no hi ha una altra manera. Tu ho has dit, per a tu el llibre és un objecte d'art. Doncs és això el que s'ha de fer. És que passa molt, ja ho sé pels meus fills, que els manen llibres que tracten temes d'actualitats. Per exemple, la immigració. Te fan llegir llibres que no valen res, però perquè tracten un tema d'actualitat i tal. I això és molt perillós, perquè poden fer que la gent no s'enganxa. Sí, sí, jo estic d'acord amb això també. De fet, jo poso un ventall de llibres i poso clàssics i la gent em mira molt malament. Perquè no poden, jo penso que els xavals no són tan tontos. I poden fer-lo. I després el que fan és treballar aquesta obra, però escrivint les apreciacions que tenim ells i tal. No en un examen d'aixòs, com dius, com es fa ara, però és una ajuda a la manera que
es que no, es que es chiqués, pobre, y no, eso no poden, no, y este també fer los mestos dos dedos. No s'ha de ser tan paternalista, clar. Clar. Se m'ha de sobreviure. I llavors dic, jo he anat a algun institut que m'han convidat perquè s'ha llegit el llibre i les reflexions que fan els xicons són molt interessants. Bé, jo dic això, els que parlen són els més espavilats, però la sensació és bona. Sí. O els mestres els han preparat la intervenció. No. Digue. Sí, no, al voltant del que està dient Rosalia i ell, de com animar, també soc professora valencià, en els instituts, a la lectura, a mi m'ha fet recordar, bueno, hi ha un llibre que es diu com una novel·la de Daniel Penà, que ja té 25 anys, i és un llibre que jo considero que és interessant perquè ahir planteja que moltes vegades sí que han sigut lectors de xicotets, que els hem llegit contra els xicotets i després els hem de llegir. Clar, no podem lluitar contra tot el que hi ha ara des d'audiovisual, això és per clar. Però ahir entrem en una errada, pel que has dit tu, de l'obligatorietat, que no s'ha de posar llibres obligatoris. I després, vull dir, a veure, ell ahir comenta, si un llibre comença a llegir el llibre i arribes a la mitjana i no t'agrada, te el deixis i no passa res. És que hem sacralitzat moltes coses dels llibres i això són... Ahir estem matant el plaer de la lectura. Després, una altra cosa que planteja, que a mi em sembla interessant, és que som així els professors de llengua, és el fet de llegir en veu alta. O sigui, deixar de donar tanta importància a la gramàtica, que això és important, a veure, no estic dient que no sigui important, però donar més importància, per exemple, al que és el, no sé, el llenguatge oral, la oralitat, el que sempre s'ha fet, i llegir en classe. Sí, i dedicar-li temps a fer lectures en veu alta, i llegir-les, i comentar-les, i no, no fer preguntes de que moltes vegades el que fem és matar aquest pla de la lectura, i tu què vol dir ese personatge i tal? Per què? No cal, no cal. No ho sé ni jo. Ahí està. Dite, no sé, ens ha ocorrit a mi aquesta reflexió, saps, perquè em va agradar molt aquest llibre i pensa que no sé, és difícil, perquè és molt difícil lluitar contra internet, Facebook, tot això. Vull dir, per a que la gent s'anima a la lectura, no? Però vull dir que nosaltres mateixes, professors, hauríem de fer-nos una reflexió que igual jo crec que no estem afavorint a que la gent llegeixi, Jo penso que el remei no és fàcil, però en fi, és un apunt, crec. En termes solidaris, que a mi també és una cosa que m'alegra molt, no? Ha portat la conversa a un sistema. Hem dut amb el gran. Jo volia preguntar-te una altra cosa, i si del terreny didàctic. Quins són els autors que t'han influenciat més? A veure, ahir hi ha una cosa, i és que una cosa són els que a mi m'han agradat més i altres que m'han influït més, perquè les influències trobo que moltes vegades són subterrànies i inconscients. Te fico un exemple. Per escriure el meu manuscrit, el que més em va influir és una pel·lícula que no m'agrada gens, però em va posar una idea dins del cap, i aquesta idea anar creixent. Una pel·lícula de Peter Greenaway, que no m'agrada gens. Això que dius, menys, no menys del cine. Però hi ha unes imatges ahir que em van motivar a mi. Quina era? Una que la gent escriu en la pell de les persones. Com es diu? De Pilo. Ja està el títol. Però vull dir que no sempre t'influència el que més t'agrada. A vegades t'influència en coses que has vist per ahir, que una persona que potser no te cau bé te dona una idea bona. En general, el que més m'agrada són el que diuen els clàssics. Però també n'hi ha clàssics que no m'agraden. M'agrada, sobretot, la gent que diu coses profundes però en un llenguatge senzill. En aquest sentit, això que deies de parlar de coses profundes en llenguatge planer i relacionat també amb els aspectes que comentàveu de la qüestió didàctica, la cinquena planta, però potser la meva manuscrit també, tenen una virtut i és que són llibres que tenen diversos nivells de lectura. Jo crec que ha funcionat, potser també ha passat en espiral també en secundària, perquè són llibres que aparentment t'expliquen una història i una persona de 10 o 18 anys la pot comprendre bé,
no? Tens allà un hospital, no sé què, passen unes quantes coses rares, uns personatges, i el pots llegir, però és el que deia Joan, no? Conforme vas furgant una miqueta més, vas descobrint altres aspectes. I en aquest sentit crec que, sobretot en la cinquena planta, els personatges juguen un paper fonamental, i a mi m'agradaria, si pot ser, que... L'heu llegit, la cinquena planta? No. Tu no l'has llegit? No. Que pugues. Però me l'han contat. Ah, si me l'han contat bé, no hi ha problema. Que explicaràs una miqueta com vas construir el personatge d'Orofila. A mi és un personatge que em té com a enamorat. Mm. Trobo que està molt ben construït en molts aspectes. Jo, els personatges d'una novel·la, els trac, faig un càsting. Un càsting de persones reals. Persones reals vives o mortes. Dic vives o mortes perquè, per exemple, Orofila és un personatge que quan vaig començar a escriure ja no vivia. Orofila físicament era una dona que estava en l'habitació del costat d'on estava ma mare en la residència. Ma mare ja faltava, va estar 9 anys en una residència, jo anava tots els dies a veure-la, i al costat hi havia una dona que li deien Orofila. A més es deia Orofila. I físicament, i la veu i tot això, em va agradar i la vaig utilitzar per... Jo la veig, quan escric que fa alguna cosa, jo la veig. I el mateix en tots els personatges, tots són personatges reals, que he conegut fa 20 anys, fa 4, que ja s'han mort, que viuen... I això m'ajuda molt, perquè no me'ls he d'inventar, ja estan fets. Aleshores ja conec la veu, l'estatura, i com gesticula, tot això m'ajuda, com si tingués actors. I, clar, aquesta dona ni era arquitecta, ni era genial, era una dona normal, de poble, que estava malalta i tal. Però jo li vaig donar aquesta part d'intel·lectual, una arquitecta que era visionària, em vaig inventar d'on era i tot això. De fet, un home, Isidre Crespo, que és un estudiós, especialista en fuster i tal, viu a Riola, i el tio se n'anava a l'arxiu municipal a buscar paper sobre la fila. És que eres literal, ho creus tot? I bueno, va la prova. Però barreges coses reals en imaginàries, coses que t'inventes. En aquest sentit crec que està molt ben aconseguida en les teves novel·les, perquè són novel·les que són, és relativament senzill, que el lector se senta situat en un temps, en un temps potser no tant, però en un espai sí, i crec que està molt ben equilibrat el fet de dir això és el món referencial, que tot el món té accés, i això és com una espècie de món oníric o de món fantàstic. Això és fantàstic molt entre cometes, perquè això no s'entén. Això no estic d'acord, jo crec que està molt ben equilibrat. El que diu la Rodoreda no és un món fantàstic, no, és un món profund. No, és un món profund. Però sí que, jo sí que li trobo un to oníric, com sí. Però és que l'oníric està en la nostra vida quotidiana. Sí. Quan fas la BK tens visió onírica. I a vegades en la pròpia realitat, eh? També. Ningú més s'anima? Algú s'ha llegit el Ningú este? Esperai que el duguen en Josep, vam comandar a la llibreria que duguen en llibres i m'ho l'han deixat plantat. De llàstima, ben de poc vendre uns quants. Va, per passar per allí, però no estic de veig aquesta setmana, que no, de cara a la setmana que ve, que no passa el mateix. Ja, no ha passat mai, sempre. Ja, però... Vaig a llegir-vos un article, val? Perquè veieu com soc. A vos anem a la casa, no t'estranyis, eh? No t'estranyis que anem a la casa. Li vas donar el cartell que estava indicat. Ja, però la meitat ha passat per la casa. Sí, sí, jo. Abans de dir, mira, el president del centre ha passat per la casa. Jo també. Toqueu diu per telèfon. Vos enllisco un perquè feu una idea. Són molt variats, però... Clar, quan publiques en un periòdic, normalment és una cosa que caduca l'endemà, que la gent se'l llig i ho tira. Este tipus d'articles són diferents perquè estan pensats per a perdurar més. Ara ho notaré.
La caixa infinita es titula. Als meus 18 anys vam canviar amb la família de casa. Els pares em donaren dues caixes de cartó grans d'embalar televisors i em van dir que les omplira. L'una d'allò que volguera conservar i endur-me a l'habitatge nou. L'altra de tot el que fora prescindible. M'hi vaig aplicar a consciència. Al cap dels anys acumulem objectes de procedències múltiples i amb intencions que sovint caduquen aviat. Objectes que ens acompanyen muts, oblidats, en qualsevol racó de les habitacions que freqüentem. M'hi vaig passar hores fent la tria. Cada objecte m'ensenia un debat intern, em feia reviure instants remots, projectes frustrats o negligits, gaudis o dolors convertits en cendra. Finalment, les dues caixes quedaren plenes. L'endemà, en tornar de classe, vaig veure que una de les caixes havia desaparegut. Havien vingut ja els operaris que s'havien d'endur el rebuig per a llançar-lo al fem. Ho trobí higiènic, regenerador. Al cap d'uns dies, fet el trasllat, vaig obrir la caixa que romania a casa i em vaig quedar de pedra. Era la del rebuig. Havia oblidat d'assenyalar quina era la bona i quina la supèrflua? No ho sabré mai. Amb els operaris, carregats amb la caixa erròniament salvada, ens desplaçàrem a l'abocador de fem on havien llançat, dies enrere, els meus objectes predilectes. Als afores del poble, xafant deixalles, inhalant el tuf dels objectes morts i del fum negre tòxic de diverses fogueres que ningú no controlava, vaig comprendre que no hi havia res a fer. Perduts per sempre. Els llibres, els discos, les fotos, els dibuixos, les cartes, etc. que m'havien acompanyat tants anys. Un buit profund. Des d'aleshores, cada volta que busque una cosa i no la trobe, pense que està dins la caixa, la cabuda de la qual no para de créixer. Esdevinguda la caixa mite personal, cada pèrdua, fins i tot cada pèrdua posterior a l'existència de la caixa, va a parar dins d'ella. Allà tinc els amics o els familiars difunts, els viatges que no vaig fer per culpa d'un imprevist, el vesc que em vaig perdre per excés de timidesa, els casals nobles substituïts per blocs de pisos, l'exposició de Modigliani que no vaig veure perquè tot just tancaven el dimarts, l'article que vaig escriure i que no es publicà. Res no ens sembla tan vell i no ens desperta remordiments més amargs que les oportunitats perdudes, diu Valéry. Allò desaparegut dins la caixa ha assolit per a mi un relleu que no havia tingut mai abans de la pèrdua. Valéry té raó. Què fer-ne? Com omplir els buits? No hi ha res valuós que siga exactament substituïble. Davant de la pèrdua només ens queda la malenconia o l'escriptura. Cada article té un dibuix. El dibuix que l'acompanya és este. Hi ha una figura mirant dins una caixa infinita. Cada altre més gran. I això és tot. Si ningú vol fer cap intervenció més, tanquem així el primer encontre literari i us recomanem que seguiu la sèrie que continua la setmana que ve i l'altra. I us tornem a donar a tots les gràcies per la vostra assistència. La setmana que ve.